Iniciem una nova sortida cap a la Vall d'Ó i aquests dies farem el pic d'Espijoles i el Cuairat, no? Anirem a tope, tio. Sí, anirem a tope, anirem a fondo. Doncs ara estem a la zona de pàrquing i anem en direcció sud cap al refugi d'Espingó, al costat del llac d'Espingó. I davant tenim el Cuairat i les Espijoles i el Lesat. Aquesta expedició sense incorporat el Xavi, que venia dels Alps, i hem triangulat agendes per poder pujar aquestes muntanyes. Amb en Jess acabem d'arribar de la Forcanada i ja ens hem recuperat després d'un dia de pícnic, no? Al llac. No m'he recuperat perquè no he fet el llac tot sencer. Estic preocupat. Sis del matí, primers raigs de llum. Una civadeta. Comença a clarejar a la Vall d'Ó. Està bueno el mate o què, tio? Sí, està boníssim. Aquí en la Pampa Francesa, el mate, boníssim. A les 6 de la mañana un mate en la Pampa Francesa. Después mirando la montaña es lo mejor que te puede pasar, chilo. ¿Dónde dejaste el ternero? Sí, el terno, el termo, dice. El termo lo tengo acá. No, el termo no, los terneros. Ah, los terneros, che, los dejé por allá, están ahora durmiendo, ¿viste? Son bravos, ¿viste? Cuairat. Estem a la base de la via de la canal, de la via central Ravier del Pic Cuairat. Ara ens aproximarem una mica per veure com s'inicia el primer llarg. Va pujant. Una de la sèrie Grans Clàssiques del Pic. Grans Clàssiques. Veiem. Aquí veiem. Està la segona reunió d'aquest company. La immensitat. Ja fa com una llastra així, que queda sota del despunxat blanc. No, més avall. Bueno, més avall hi ha el despunxat, una cosa gris i la llastra. La llastra és ella tota a l'esquerra. Tota a l'esquerra, no? Per la llum. L'herba rellisca, tio. Estem ja enfilant el segon llarg. És una placa de Quinto Plus, seguit d'una xamaneia de Quinto. Què estàs fotent un catxarro, què, tio? Xavi està obrint el tercer llarg, ara s'enfoca per un mur vermell i muntarà la reunió damunt del gendarme aquest que li queda a l'esquerra. Estem al cinquè llarg, una mena de desentès
sabem si s'ha fet reunió o no. Hem tirat en ensemble. Ara tenim una plaqueta aquí. Estem a la reunió 6 i ara anem a replegar un circ herbós per enfocar la segona part de la via, en la qual pues, ja veiem que hi ha una cordada aquí ficada que ens indica més o menys per on anirà la via. Molt bé, tio, Fals Xavi. Estem ja a la R9, no? És això? O R10? I això que és R9. He tingut una placa aquí. Veiem que hi ha un cert ambient. Una placa de granito blanco aquí, molt xulo. La roca és molt bona. Estic agafat el clau. Molt bé. El desè llarg de la via Ravier. Mira, es té una foto aquí, que queda xula. Ahí es R13, o sea, este es el fin. Ja està, no? Esto ya es. Hem acabat la via. Aquest era el llarg de quart sud. I ara tenim una cresteta fins a arribar al pic del Gran Quallat. Sí. Sembla que estem arribant als últims metres d'aquesta llarga pujada al pic del Quairat. Darrer empujón. Ara sí. Cuando plan no esté cerrado. Ya. O sea...